dic el sistema circulatori. L'òrgan més important és el cor. El cor treballa tot el dia movejant la sang. El cor té el tamany del nostre puny. El sistema circulatori, a més del cor, té venes i artèries. Les venes més importants són la aorta i la cava. Per escoltar el cor gastem l'estetoscopi. El cor està dividit en aurícules i ventrícules. Ara estic al sistema respiratori. S'inflen els pulmons. Ara estic al sistema digestiu. En direcció de menjar. Passa per un tub que és l'estómac. L'estómac em matxaca cada mà. Després de menjar passa per dos tubs. Intestí prim. Intestí gros. I per últim, vamos a l'aseo. Ara estic al sistema nerviós. Trobem el cervell, els nervis i la mèdula. El cervell controla tot. Cuando esté dibujar, ordena que hay que dibujar. El cervell está conectado a todo el cuerpo. En el cos es comunica ante l'exterior a través dels sentits, la vista, el gust, l'oïda, l'olfacte i el tacte. També he trobat el sistema esquelètic. Ostres, no està clar. Tenim esos ossos. Tan xicotet. El més llarg és el fèmur. Protegeix els òrgans. Si no tenia ossos, seria un pol. El sistema muscular. Estos son los músculos. Los músculos hacen que los movamos. Hay músculos grandes, pequeñitos. Bíceps, pectorals, abdominals, flexors, quadríceps. Ja estic així. Anem a conèixer el cos per fora. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and Per acabar, algun consell. És bo menjar i variar. I també fem exercici i esport. knees and toes. Head, I dormir bé entre 10 hores o 12 hores. Mentre ens cuidem, estarem molt sans.